últim dia de Festa Major Infantil que hem vingut a viure precisament aquí, a Vallparadís. I després de dos dies d'activitat, la millor manera de recuperar-se és un bon got de xocolata. I ara seguim amb la Festa Major. M'ensenyes com sona? Ho vull escoltar. Uau! Quin so més xuli! M'encanta! Veniu, veniu, veniu! No us ho perdeu! Veniu, veniu! Per aquí, per aquí! Us en podeu posar una al cap, vas a fer una foto con ella? Bon dia! Oi que es poden posar un supercap d'aquests per provar-ho? Sí! Sí! Qui vols, la princesa? Txan-txan! Preparada? Tarà! Mira! Quina princesa més guapa! Hola! Hola! Que pesa! Sí, pesa una mica, però és molt xuli posar-se un cap d'aquests tan guapos! Vols posar? Vine, vine! Uau! Hola! Doncs ja ho veieu, aquí us podeu provar els caps dels geganters de Terrassa! Us deixen provar els seus caps grossos tan guapos! I a més, podeu pintar! Quin t'agrada més? Hola! Què tal? Bé? Us ho esteu passant bé veient aquestes imatges? Doncs encara us ho passareu molt millor si veniu. El parc està ple d'activitats superxulis. No us les perdeu. És fantàstic, totes les activitats que hi ha avui aquí. És superxulo. I ara començarà aquí un espectacle de màgia. Fantàstic, amb Fèlix Brunet. Para't un moment. Què passa? És que ens estàs portant per tot arreu. Una pregunta. Tu qui ets? Com que qui sóc? Sóc la Xuli, la Xuli Verd. Sóc l'esperit d'aquesta festa. O sigui, tu ets el responsable que tota aquesta festa infantil estigui aquí. Sí, senyorito. Jo
Sóc la que fa que totes aquestes activitats estiguin en el parc perquè els nens i nenes s'ho passin superbé. Avui ja han menjat xocolata i han fet una pila de tallers. I a més, espectacles, una pila d'espectacles per passar-ho bé. Per passar-ho bé tots, els grans i els petits. I s'estan passant bé de moment? Sí, i tant, que en tens algun dubte. Només has de mirar el teu entorn. Tots són cares que somriuen. Escolta'm, t'haurem de deixar que hauràs d'estar per molta gent. Doncs sí, sí, sí. Doncs marxa. Molt bé. Gràcies. Adéu, ens veiem després. Adéu. L'altre de l'escenari. Ara no, ara de seguida. Multiplicar. I deixem-nos de tonteries. Molt bé, vaig intentar-ho. Mànigues remengades, mans netes i a la punta dels dits. També us he de dir una cosa. Aquest espectacle, el meu, de Fèlix Brunet, és en directe i no té trucos de càmera. No, ho dic perquè no tots els mags podem dir-ho això, eh? Vinga, atenció, senyores i senyors. Mans netes, a la punta dels dits. Un bitllet. Bitllet del Jordi, que algú vol tocar. A veure. Vingui, senyora, vingui cap aquí. Vingui. Sí, vostè, vingui cap aquí. Mira, tu toques el bitllet i vostè toca el mago. Que és broma. Ja està. Atenció, senyora i senyors, bitllet de 10 euros. A la punta dels dits, mans netes. Vaig a fer així, multiplicar-lo. Vinga, el multiplico. Atenció, fixeu-vos que les meves mans en cap moment van a la butxaca. Fixeu-vos també que les meves mans en cap moment es separen dels braços. Molt important això. Fixeu-vos que estan aquí davant. A la punta dels dits, agafo el bitllet aquest de 10, el bufo i dic cabra, cadabra, bota de cabra. No sé si ho noteu, però el color és diferent ja. El color va canviant una mica de vermell, passa marrón i passa a convertir-se per un autèntic bitllet de 50 euros, senyores i senyors. Què us sembla? Ara sí, eh? Gràcies, maco. I les mans netes, clar que sí. Aquesta casa no, però fora... Ja està, això és quan agrada. Quan agrada faig això, ja està. Què us sembla? Bé? Perfecte. Sabeu què us dic? Que aquí a l'escenari a mi m'agrada sempre que vingui algú a col·laborar. De tot el públic, per les dues puntes. Molt bé. Vale. I ara has de repetir les paraules que jo vagi dient. Ho has de dir ben fort, eh? Tu has de cridar molt perquè si no no et sentiran, que tu no portes micro. Vinga, espera que em poso guà. Mira, tu vas a aquella banda d'allà i jo aquesta d'aquí, sí? Ben fort, ho has de dir? Vinga. Senyores i senyors. No, això no és ben fort, eh? Ho has de dir ben fort, amb ganes. Senyores i senyors! Perquè si no no et senten, eh? Vinga, tornem-hi. Senyores i senyors. Nens i nenes. Avui farem màgia i altíssima prestidigitació. S'ho ha inventat, eh? Només farem màgia. Vine cap aquí, Oriol. Per fer màgia necessitem una cosa que es diu vareta. Una vareta. Necessitem una vareta, senyores i senyors, per fer màgia. Aguantes la vareta, Oriol? Perfecte. I ara, senyores i senyors, l'Oriol farà màgia. No et preocupis, que en tinc una altra. En tinc més. Tinc una altra vareta, aquesta és forta. Aguanta aquesta vareta, perfecta. I ara, senyores i senyors,
Bé, en lloc de fer servir una vareta, farem servir una barota. Sabeu què és una barota? No? Una barota és una vareta però gordota. Està més gorda aquesta. I ara el que farem amb la vareta, important, amb la barota, és fer-te una pregunta que aquesta l'has de contestar bé. Pensa una cosa, Oriol. Si aquesta pregunta no la contestes bé, potser et convertiràs en cabra. Ara, que aquí hi ha molt herba, estaries content, també. Va, Oriol, concentra't bé. Oriol, quina mà és aquesta? La mà, diu. Heu vist la pressió? Com que no saps si és la dreta o l'esquerra, quina mà és aquesta? La mà. Així l'encerta. A veure, quina és aquesta mà? L'esquerra. Tu convertida en rana, No, l'altre dia vaig anar a un poble i amb un nen li dic, quina mà és aquesta? I me mira i diu, la teva. Estava cagat de por, tu, que es convertia en cabra. Bueno, atenció, el guà de la mà esquerra el trauré i el col·locaré dintre d'aquest mocador. Jo aguanto el mocador, tu aguantes la vareta sense trencar-la, la vareta no. La vareta, sí, el guà per mi, la vareta per tu. Faig una piloteta amb el guà, el col·loco aquí dins, s'embolica i l'aguantes tu amb la mà esquerra. Sí, perfecte, Oriol. Aguanta així, així i així, perfecte. I ara, Oriol, molt important. El guà de la dreta és el que tu has de fer desaparèixer. Sí? Atenció. Aquest guà de la dreta el farà desaparèixer l'Oriol. Quan desaparegui, tot el públic dirà oh, ah, bravo, bravo. Com ho direu, això? Sembleu que esteu a missa en comptes d'un espectacle, Tots junts, això. Ave Maria, Purícia. Pecat fou concebut. No, no. Això uns han de dir oh, els altres han de dir ah, els altres bravo, els altres queremos un hijo tuyo. A veure com ho feu, això. Gràcies, gràcies, gràcies. Ho veieu? Això es fa així. Què ha passat? Què ha passat? Vine, vine. Que t'ha caigut el guà. Posa-la aquí dintre. No te preocupis. Ben embolicat. Estigui quiet. Aguanta el guà. Aguanta la vareta. I somriu. I quiet aquí, no et moguis. Vaig a buscar un mocador. Ah, que aquest guà era el del cap. Ah, esclar, aquest guà és el del cap, perdoneu. És el de la dreta. Ara ve la màgia, Agafarem un mocador i posarem dins el mocador el guà de la dreta. Atenció, vamos pa allà. Res per aquí, res per allà. Es fa una bossa amb les quatre puntes i es col·loca dintre de la bossa el guà. Ara jo diré un, dos, tres i tu li fas un cop amb la vareta. Vale? Estàs a punt? Agafa-la per aquí baix. Molt bé. I el guà desapareix, Una, dos, i tres. Espera, Oriol, és que el cop no me l'has de fer a mi, El cop l'has de fer aquí. No, ja, m'explico, no? Ara sí, A la de tres. Un, dos, tres. Xas! I el guà desapareix, senyors i senyors. No està aquí, no està darrere, no està a les mànigues. Per què no? Què passa? Així m'agrada, que dissimulis.